tant que va ser un somni que ens ho vàrem inventar, però aquesta gran aventura... Avui divendres 26 d'abril hem practicat l'últim assaig de la cantània amb tot el material que ens han ajudat els mestres i els pares. Quan vam començar a assajar aquesta cantània? Vam començar fa molts mesos, al mes de novembre. I quina és la nostra cantània? Doncs la nostra cantània és el naufragi, amb dos protagonistes que es diuen la Martina i el Biel, amb 20 cançons que ens fan viure les aventures a una illa desèrtica. I què és el que més et posa nerviosa pel dilluns? Doncs a mi el que més em posa nerviosa és oblidar-me de les coreografies i cantar amb altres escoles desconegudes. I per tu quina és la teva cançó preferida? La 4 perquè fa moviments, és un rap i a mi fa temps vaig escoltar rap i més.